perquè jo també he de dir unes paraules. Poques. És que has vingut un cotxe, no? Has vingut un cotxe, no? No, a peu a darrere seu, però ens ha portat mig quilòmetre endavant. És que si no explicar perquè arribem tard, ja almenys... No serà parlar bé. No serà parlar bé. Serà perquè hem pujat al carrer de la Riera i ell ens ha agafat. Per tant, bueno, avui estem molt contents de poder tenir el nostre president, Jordi Pujol, per parlar-nos de les seves, el primer llibre de les seves memòries, que van des de 1930 a 1980. Era un llibre que feia molt temps que anàvem a darrere per poder presentar i finalment l'hem pogut presentar. La introducció li faran Ricard, que encara agafo aire, i també hi ha l'Isgar Cònsul, que és el director de l'editorial. Us deixo amb ells. Dos mots com a editor per donar-vos nom d'Edicions Color i de manera molt cordial les gràcies per la vostra assistència. Un personatge tan significat aquí a Vic, un bon amic d'altra banda com el doctor Ricard Torrents, l'ànima mater de la Universitat de Vic, com tots vosaltres sabeu, doncs hagi acceptat, i a més amb una gran, ràpidament, que li vam proposar, de fer la presentació d'aquest volum de memòries. I per tant, en aquest cas, el pare, que és el que després tanca el llibre, que justament coincideix que el moment de la seva investidura, la primera investidura com a president de la Generalitat, coincideix justament amb la mort del pare. Aquest començar i acabar de la mateixa manera li dona un to d'obra d'art, d'obra literària. I tot parli bé del llibre que ha editat, pot semblar a vegades fins i tot que no és prou moral, per això em plau passar la paraula al meu amic Ricard Torrents. Moltes gràcies, amigues, amics, en primer lloc, gràcies, president, gràcies, Isidor, d'haver-me convidat a prendre part en aquesta presentació. La presentació de llibres és un gènere literari, o un subgènere, si voleu, que té les pròpies regles. La primera de les quals demana que el presentador exhibeixi les seves credencials. Per què he estat convidat a fer això? Doncs bé, quan l'amic editor Isidor Cònsul em va demanar si volia presentar les memòries de Jordi Pujol, em va dir que havien pensat en mi perquè havíem coincidit amb Pujol en iniciatives dutes a terme des de Vic, que m'havien permès de tractar-lo i em donaven avantatge per conèixer de prop l'autor del llibre. El volum que ve ara, el segon, és un volum netament polític, el tercer és netament polític. Si un dia parlo de l'Olapa, algun té la culpa de l'Olapa, no? Puc dir, algun té la culpa de l'Olapa, no? Quan es parli de la querella de Banca Catalana, alguna cosa he de dir, no? No puc anar fent, diguem, de fer volar coloms, alguna cosa he de dir, no? Bé, etcètera, quan el tema de banca, l'enciclopèdia, clar, aquí per mi va servir de gran satisfacció. Això que enciclopèdia catalana, doncs ara sigui enciclopèdia online, vull dir que no calgui anar a buscar el Wikipedia, no?, per veure l'enciclopèdia catalana, és una satisfacció, perquè l'enciclopèdia catalana és fruit d'unes quantes poques persones, han participat molta gent, però els que realment tenen saber abans són els quants, que surten aquí, alguns d'ells, el qual soc jo, però no soc l'únic, i jo em declaro com un soldat de l'exèrcit derrotat del cardenal Montini. Una definició, bueno, si vols explicaré què vol dir. Però clar, els que van entrar, diguem, vam tenir una vivència religiosa forta, potent, quan teníem 20 anys, era el cas vol dir l'any 50, i ara en tenim 77, o sigui que hem passat 57, però en aquests 57 anys hem estat sotmesos, hem estat molt sotraguejats. I molts companys, doncs, durant tot aquest sotragueig, han perdut la fe. Jo no l'he perduda, gràcies a Déu, no? Però, evidentment, me l'he de plantejar d'una altra manera. Molt més problemàtica, com s'ha sentit. Això és això, no? Però sobretot hi ha això. Vull dir, sobretot hi ha això.
Aquest Pujol aquest, que hem tingut 23 anys de president, que hem hagut d'aguantar 23 anys, qui és? Qui és? I d'on ve? D'on ve? A mi, per exemple, a vegades els meus adversaris polítics tenien ganes de presentar-me com un home que venia representant de l'alta burgesia. Aquí explico, i perdonin l'exemple una mica vulgar, explico que he viscut anys sencers en una masia de Premià de Dalt, que evidentment no teníem vàter, anàvem a la comuna. Com anava a la comuna tots els pagesos de Catalunya. Els pagesos de Catalunya, això ho explico molt ben pla, en aquell llibre que es diu Els pagesos, que l'estic toquent, els pagesos de Catalunya comencen a tenir vàter, i comencen a tenir dutxa, i comencen a tenir això, doncs, durant els anys 40, uns anys que els pagesos, almenys una part dels pagesos van guanyar la vida, no? I que no és 40, però abans a Premià de Dalt també va haver, es guanyava el safreig, no? I al matí, doncs, a la llera, no? S'ha acabat i vinc d'això. I tota aquesta presentació, alta burgesia, els poderosos, no comuna. El positiu és que he trobat bastanta gent, molta gent que em diu Pujol, he llegit el teu llibre, sí, molta gent. I què? Diu, i et fan la següent resposta. I què? Diu, qui ets tu? Sí, soc jo. President, jo l'havia sentit dir moltes vegades això de que no escriuré mai les meves memòries. Sí, però és que no sempre compleix la paraula. Això no ho vols dir. I això té un to de reprovació. No, és simplement que em va sorprendre quan van... No, però haver fet llegir tot això tota la vida té un inconvenient, que és que no he preparat durant tota la vida les meves memòries.